L'exposició Orgull de Terrisser es planteja com una exposició homenatge a l'ofici, bàsicament, i en general a l'artesania. El fet d'haver trobat tot un seguit de peces de terrissa amb diferents marques, des d'anotacions, numerals, noms de persones, va fer que comencéssim a interessar-nos per aquestes peces, que eren bastant diferents de la resta, eren peces d'una categoria evident, i que les persones que les van manufacturar les van signar. A partir d'una recerca important, que va durar al voltant d'un any i mig, vam poder recuperar al voltant d'una trentena d'aquestes peces, amb anotacions diverses. Es va anar definint molt bé un grup de peces que estaven conformades per diferents gerres, bàsicament, d'una mateixa família o d'un mateix cognom, la família Vicens, el llinatge Vicens. A partir d'una recerca genealògica que hem fet, hem pogut descobrir que, de fet, es tractava de dues nissagues, de dues famílies, anomenades amb el mateix cognom, Vicens, i que van treballar alhora en la ceràmica a la Bisbal al voltant d'uns 200 anys. La meitat de les peces que tenim a l'exposició, al voltant d'una quinzena, són justament signades per algun membre d'aquestes dues nissagues. La resta de peces són més disperses i hem pogut, això sí, poder fer dos blocs molt importants, un que afecta a la terrissa negra, bàsicament amb peces d'Anton Marcó, una peça extraordinària, un barral per vi, que demostra com la terrissa negra de la Bisbal és molt més antiga del que es pensava, al voltant d'uns 60 anys, i també un altre bloc que correspon a la Unió Obrera de Alfareros, coneguda com la Unió. Aquesta empresa, de fet, fou una cooperativa de producció que va néixer arrel d'una vaga de terrissers i a la qual tenim una gerra que diríem que és fundacional perquè explicita tot això.